Assemblea de Cooperació per la Pau som una organització que es dedica a la cooperació al desenvolupament i a l'ajuda humanitària a 18 països del sud global, a més de realitzar tasques d'intervenció social aquí a Catalunya i a la resta de l'estat espanyol. Som una organització que va ser fundada l'any 1990 i ens dediquem principalment al voltant de 3 eixos d'activitat. En primer lloc, l'acompanyament de processos de pau i l'acompanyament a població víctima de conflictes. En segon lloc, la promoció real dels drets humans i la promoció d'una igualtat efectiva entre totes les persones. I en tercer lloc, la defensa d'allò públic i allò comunitari, principalment entenent-ho al voltant de la promoció d'un model socioeconòmic que faci compatible un benestar generalitzat amb un model ecològicament sostenible. Per portar a terme aquestes tasques realitzem diversitat de projectes. Tots ells es caracteritzen al voltant de promocionar el rol de la societat civil dels països en els que treballem i portar a terme un rol d'incidència política que en última instància interpel·li aquells responsables institucionals últims. A Colòmbia específicament hi treballem des del 1997, principalment al departament d'Antioquia i concretament a l'àrea metropolitana de Medellín i a la zona de l'Urabà. Per què pensem que el treball en xarxa ens enforteix? El treball a través de plataformes com poden ser la taula. Principalment perquè aquí a Catalunya tenim una riquesa, tant de persones com d'organitzacions que treballen per i amb Colòmbia. Pensem que seria contraproduent no voler fer confluir aquests esforços. Específicament, la nostra feina a Colòmbia s'ha centrat tant en les vulneracions de drets d'àmbit rural com d'àmbit urbà, però és a partir de la dècada dels 2000 quan ens centrem en la nostra principal eix d'activitats, que és l'eix de construcció de pau, i específicament amb el treball en població víctima per la promoció d'aquells drets que els són reconeguts per normativa, per legislacions com poden ser la 1448 o per altres legislacions. El nostre treball a Colòmbia, a més, té la peculiaritat que ha anat molt lligat sempre a la nostra associació local, la Fundació Forjando Futuros. Des de l'any 2002, l'any que va ser fundada, ha estat la nostra associació local referència del país. La Fundación Forjando Futuros es una organización de defensa de los derechos humanos que defiende la vida y la paz en Colombia. Trabajamos fundamentalmente en Antioquia y en la parte norte del departamento, zona de Urabá, que es la parte limítrofe con Panamá. Desde el acuerdo de paz a la fecha se han presentado más de 1000 asesinatos, además continúan los desplazamientos, continúan las amenazas contra los líderes sociales y de líderes populares y defensores de derechos humanos. Por eso es de vital importancia la participación y la cooperación internacional, el apoyo de la comunidad internacional para que el gobierno esté en la obligación, el gobierno colombiano, de desmantelar los grupos paramilitares que atentan contra la vida de los defensores de derechos humanos. Nosotros queremos que Colombia logre una paz estable y duradera. Por eso hemos respaldado los acuerdos de paz y por eso queremos que las víctimas sean reparadas en verdad y en justicia.